ell va ser el que va insistir. Quin era el sentit de l'amistat? Les paraules són difícils de trobar en el moment que creia que ho tenia clar. El va trair i ell no ho vol veure. Ja no importa com és que no va sorprendre. El va trair i què més li dona si pot aconseguir el que vol d'una altra dona? Ella creia que tothom pensava igual, que en aquella relació ja hi havia prou. Fins a quin punt pot arribar la ingenuïtat d'una dona que provoca tant? I com aquell que no vol res, el va deixar i li va dir adéu, perquè ell va ser el que va insistir. Quin era el sentit de l'amistat?